L'església parroquial de Sant Esteve d'Olot va celebrar 900 anys de la seva consagració. Per tal de commemorar aquesta data es van portar a terme diferents actes, el més simbòlic, la missa solemne. La missa va ser presidida per Monsenyor Francesc Pardo, que no podia faltar en una cita tan especial. L'any 1116, Ramon Berenguer III va fer la consagració de la nova església i des de llavors ha estat reedificada en dues ocasions. La primera en motiu dels terratrèmols del 1529 i la segona el 1763, any que va adquirir l'aspecte actual. Primer, doncs, es reunien en una església romànica, després es va fer petita i es va anar ampliant l'església preromànica, la romànica que van consagrar i després, al llarg dels segles, la que tenim ara. Per tant, vol dir, en definitiva, que al llarg de més de 1000 anys aquí hi ha hagut un grup de cristians, una comunitat cristiana. I aquest fet és molt important i que verifica aquell document que els bisbes van fer fa un temps, uns anys, de les arrels cristianes de Catalunya. Arrels cristianes també d'Olot i de la Garrotxa. El bisbe de Girona va destacar el valor cultural que acumulen les esglésies al llarg de la història. La de Sant Esteve n'és un bon exemple. Certament hi ha una corrent, diguem-ne, hi ha una situació, diguem-ne, d'ignorància religiosa. Per tant, és a dir, hi ha uns col·lectius, diguem-ne, que no coneixen, que no tenen idea del que significa una església i el contingut. Per tant, acostar-se a una església, ni que sigui per interès cultural, es pot aprofitar per descobrir el que significa, el que s'hi ha celebrat, té aquesta dimensió també catequètica cultural important. Dissabte també va tenir lloc una visita guiada a l'església i al Museu Tresor a càrrec de Carme Grau. I prèviament a la missa solemne, l'historiador Josep Murlà va fer una conferència sobre els 900 anys de la consagració de l'església. Després de la missa es van obrir les portes del museu per mostrar el tresor parroquial en una data tan especial per l'església de Sant Esteve.